Anem doncs a començar la nostra media conversa d'avui. Avui parlarem de cultura. Amb tot el tema de la pandèmia, amb totes les mesures restrictives, el món de la cultura ha quedat molt tocat. Hem de dir que, això sí, el 22 d'agost de l'any passat, mesos després de que es tanquessin les portes dels teatres i es paralitzés gran part o gairebé tota l'activitat cultural, el govern va declarar la cultura bé essencial, s'obria una mica de llum. Avui parlarem de cultura i ho farem amb la Emma Escolano. Bon dia, Emma, benvinguda, què tal? Com molt estàs? Bon dia, molt bé, moltes gràcies, contenta d'estar aquí a la ràdio. La Emma és la presidenta de la Societat Cultural Sant Jaume, sí. No cal dir que és tot un referent a Premià de Dalt pel que fa doncs, a la cultura, a molts altres aspectes, però bàsicament també la cultura. Tenim moltes propostes que ens arriben des de Sant Jaume en aquesta línia, en aquest sentit. Han estat temps difícils, Emma. Més d'un any, amb tot el tema de la pandèmia, realment la cultura, dèiem, ha quedat molt tocada. Vosaltres des de Sant Jaume doncs us heu vist molt limitats, heu tingut doncs evidentment molts inconvenients a l'hora de programar moltes coses, tot i així, Emma, heu estat, diríem que valents, i heu apostat pel que diem cultura segura, no, Emma? Sí. Bueno, bé, hem estat valents i creiem que responsables per poder oferir una cultura segura i responsables per poder oferir cultura a les veïnes i els veïns de Premià de Dalt, als nostres socis i sòcies, i quan no hi ha confinament municipal a tot el públic en general. Creiem que és una responsabilitat que hem d'assumir com a societat cultural i així ho hem fet. Això sí, amb totes les mesures, seguint totes les directrius de la Conselleria de Salut i el Procicat, seguint tots els procediments i mantenint sempre la desinfecció, la distància, la seguretat, les mascaretes i molts nervis per fer-ho bé, no? Des del primer moment que es va tornar a obrir, doncs que vam poder tornar a sortir al carrer després del confinament a casa de tothom. Perquè de fet vosaltres ben aviat, com dèiem, a la que es va acabar el confinament i va començar doncs, a anar fent mica en mica, no com ara aquest any, que ja des del mes de gener ja heu fet una programació estable per tot l'any, pràcticament, però sí que ja va començar doncs, una mica a oferir, no? Ofertar actes culturals o esdeveniments d'algun tipus. Sí, home, mira, la Rebella, que ja és un clàssic, no? Que ja des del poble ja és la Rebella de Sant Jaume, és on es fa la foguera i tot això, que en col·laboració sempre amb l'Ajuntament. Clar que enguany només vam poder fer la foguera, no? I vam trobar com encertat per veure si cremàvem tots aquests mals auguris i aquests virus i aquestes coses, no? I és l'única cosa que vam poder fer, però ho vam fer, Després, clar, què podem fer? Estàvem una mica pendents de què podria fer l'Ajuntament, què podríem fer tots plegats. Llavors, des de Sant Jaume ens vam inventar doncs, els divendres culturals. Per què? Per poder donar una mica de cultura, una mica de llum a les persones, això que et deia abans, i també una mica per poder donar feina als professionals del sector que, evidentment, se'ls havia anul·lat tot. I llavors vam fer els 4 divendres de juliol culturals, cada una amb una disciplina diferent, no? I vam donar un ventall de possibilitats als nostres socis i sòcies, i això va ser una aposta fabulosa, que a més va tenir molt bona resposta del públic. És a dir, des de sempre heu vist que el públic ha respost, tot, evidentment amb les mesures com deia, però no hi havia por, diguem. No, amb por, amb molta por i amb molts nervis, per part dels organitzadors, nosaltres, la Junta i les seccions, amb molts nervis, amb molta responsabilitat, amb molt de compte, i el públic amb por, però apostant i donant. O sigui, el dia del manifest del Dia Mundial del Teatre, el nostre manifest des de Sant Jaume va ser no una reivindicació, sinó un agraïment. Un agraïment a les institucions que ens han ajudat, la Generalitat des del minut zero, s'ha de dir, de la mateixa manera que sempre reivindiquem i ens queixem, doncs s'ha de dir, des del minut zero es van posar les piles i van ajudar tot el sector cultural en la mesura que van poder, però nosaltres hem tingut moltes ajudes, han tret subvencions extraordinàries des de ja el mateix mes d'abril, que és molt fort dir-ho, i nosaltres havíem de fer aquest retorn, aquestes ajudes, i fer aquest retorn al públic, i el nostre agraïment és aquest, sobretot al públic, que malgrat la por, no? Malgrat aquesta sensació d'inseguretat, ens ha donat el seu suport, ha vingut a totes les activitats i les ha gaudit,
I això és, no?, un aire fresc, no?, una satisfacció molt gran, però és un aire fresc molt important, molt important. Dèiem, Emma, que des del gener ja vau programar, sí. Ja ho vau ofertar i ho vau programar i ho vau donar a conèixer tota la cartellera del que anireu fent doncs, al llarg d'aquests propers mesos. I les seccions també hi han començat doncs, a posar-se les piles també, en el cas del cinema, per exemple, l'Espai Cinema de Sant Jaume també ha començat ben d'hora doncs, ja amb les seves projeccions. Sí, i Fòrum i Societat, durant l'any passat que no es podien fer trobades presencials, sí que podien fer espectacles, però no converses, tertúlies ni assemblees, doncs van fer una mena de conversa virtual a través de la web i a través del YouTube, molt complicada perquè no tenim aquestes eines. Ara en sabem una miqueta més, no? Mira, si ha vingut aquest tema perquè aprenguem noves tecnologies, doncs també benvingut sigui, no? Sempre hem de treure coses bones. Però, doncs, aquest any ja han fet la primera presencial, amb un èxit de públic, i a més, amb un tema tan important com la Covid a Premià de Dalt, no? Amb els professionals sanitaris de Premià de Dalt, i molt orgullosos i molt bé, i ja estan preparant la segona. Arts i Lletres també ja s'ha posat en marxa la secció del grup de lectura. Durant tot aquest any han anat fent recomanacions via WhatsApp, via mail, virtualment, i han fet alguna trobada a la sala Orfeó, que és molt gran, tots separats, tothom amb mascareta, i han fet alguna presencial. Ara començaran de mica en mica. La secció d'Arts i Lletres, a banda de que tots ens hem anat reunint amb les seccions, des del juliol ens hem anat reunint, i fent pinya, que això és que m'emociona, t'ho he de dir perquè és que m'emociona, no? Perquè, clar, som moltes seccions a Sant Jaume, no? I també tenim molta gent gran, no? Perquè ja fa molts anys que hi són, i llavors això encara fa més por ara en aquests moments, no? Doncs, escolta, tothom fent pinya i tothom a la una, i Arts i Lletres, per exemple, doncs el 29, aquests premis que no vam poder entregar, que el llibre es va editar igualment al novembre del 2020, doncs el 29 de maig es farà la presencial de l'entrega de premis que no es va poder fer, no? De la celebració del Premi Marià Manent i la memòria del Valerià Pujol. I això es farà el 29 de maig. Hi ha un altre concurs que també heu programat des de Sant Jordi? Sí. Per presentar... Bueno, és que em faltava una secció, perdona, Digues, no, bueno, totes les seccions, el grup de muntanya, per exemple, també va fer molt poques coses perquè, doncs, costava molt, però, per exemple, pel dia de l'associacionisme, per la setmana de l'associacionisme de l'any passat, vam fer tot un ple d'activitats virtuals. I llavors, doncs vam fer una visita guiada virtual, el grup de muntanya va explicar una excursió amb imatges virtuals i amb àudio. Vull dir que també han col·laborat i s'han posat les piles. I llavors la secció estrella, per dir-ho d'alguna manera, perquè aquest any s'ha revolucionat, és la secció de sardanes. Per què? Perquè ningú ha pogut ballar sardanes. Doncs a Sant Jaume sí. I no és idea meva, jo li he donat tot el suport, però hem ballat sardanes amb canyes. Hem agafat canyes, es van polir, perquè ja sabeu que les canyes tallen, i doncs no. I llavors es desinfectaven i tothom podia ballar sardanes mantenint la distància de seguretat. Això ha sigut un encert i hem pogut fer totes les ballades de l'estiu, a l'any 2020. Estem superorgullosos i supercontents, i això és el que et volia dir, no? Totes les seccions, d'alguna manera, amb la mesura de les seves possibilitats, han estat connectades, hem estat tots connectats i hem estat fent propostes en la mesura que podíem, i en mica tots anem tornant una mica a anar arrencant. Perdona, que t'he interromput amb lo del premi. Quan deies lo del concurs estava pensant també en el tema de Sant Jordi, que l'any passat no es va poder fer, aquest any afortunadament sí, que després tenim un altre concurs, que és el concurs Cat Peric, que també l'heu tirat endavant. De fet, tenim temps encara. De fet es diu Premi Sant Jordi Peric. I aquest ens el vam inventar una mica l'any passat, perquè vam dir, donem eines, no? Doncs hi va ser virtual. No? Ho vam penjar, i llavors, com que teníem les famílies i tothom a casa, doncs tothom, i es van presentar 4 treballs impressionants. O sigui, eren d'il·lustracions, i un parell van enviar que semblava una revista gràfica. Així t'ho dic. Clar, estava previst que hi hagués el desconfinament, poder-ho celebrar i poder
fer una celebració de l'entrega dels guardons per participació i exposar les obres seves. Això no ha estat possible perquè tornaven a haver-hi confinaments perimetrals, confinaments de no sé què, en fi. I llavors vam dir, doncs ho guardem i l'any que ve farem el primer i el segon premi i ho ajuntarem tot i així li donarem més empaque, no? Així ho vam fer. I llavors aquest any, doncs el 23, que era Sant Jordi, és el dia que es dona el tret de sortida del concurs aquest, que ja ho vam fer, però ara en parlem perquè podeu entregar els vostres treballs fins al 30 de maig. Llavors, teniu tot aquest temps i aquest marge perquè pugueu anar fent els treballs a casa, que poden ser individuals, col·lectius, pares i fills, com vulgueu. I és una vinyeta, una pàgina, una historieta, 3-4 vinyetes o una revista, el que vulgueu. I llavors farem, coincidint, perquè això és un treball que fem en col·laboració amb la biblioteca, i a la celebració ho hem d'acabar-ho de quadrar entre l'Ajuntament, la biblioteca i nosaltres perquè l'aniversari de la biblioteca cau sobre el 28 de juny i ja saps que és la festa major. Llavors no sabem si aquest acte estarà dintre de la festa major o el farem abans o després, per fer aquesta celebració de l'entrega una mica dels obsequis per participació de l'any passat, perquè creiem que han de guanyar tots, perquè tots els que es van presentar, els 4, doncs han de tenir un guardó, i aquest any el concurs que sigui, no? I llavors ho farem presencialment. És una col·laboració també que fem amb la família Peric, que es va implicar des del minut 0 l'any passat i aquest any també, i malauradament 2 de les persones que havien de venir a fer l'entrega aquesta dels guardons els hem perdut aquest 2020. Un és el Fer, dibuixant del Jueves, dibuixant i l'impulsor del Premi Gat Peric, i l'altre és un dels nostres socis i estimat, en Lluís Juste Denín. Però bé, tenim el Cap, tenim el Quim, tenim dibuixants professionals gràfics que també ens acompanyaran en aquesta celebració. Això ja ho explicarem. De moment, que sapigueu que encara teniu temps de seguir enviant les vostres il·lustracions. I com jo tiro, és que m'ha dit que tinc poc temps, perdoneu-me, però jo tiro. No, des de Sant Jaume el que sí que hem fet és, en la mesura que nosaltres podem, la nostra aposta per donar suport al comerç local. Per tant, sempre ho fem, sempre, tant a Sant Jaume com a Sant Joan, com a tot, repartim i comprem aquí el pa, aquí les coques, allà les botifarres, per exemple, no? Quan hem de fer altres accions, doncs amb diferents comerços, no? La merceria, el pa amb sucre, depèn. Doncs, clar, aquest any encara més, no? I llavors, doncs, per exemple, amb el Premi Gat Peric treballem en col·laboració amb el quiosc de la fàbrica. Per què? Doncs perquè el material gràfic que es regalarà com a obsequi, doncs li comprarem amb ell. I aquesta és la nostra aposta que fem en la mesura que nosaltres podem, no? De la mateixa manera que ens vam inventar les galetes culturals, per exemple, no? Que fora de la programació ens hem inventat unes pastilles culturals que es poden fer qualsevol dia i és un espectacle de diverses disciplines. I aquest dia us regalem una galeta que fa el pa amb sucre i és una galeta específica pel dia que toca. Perdó, m'he arrencat. No, són propostes que teniu sobre la taula. Jo suposo que a vegades costa una mica fer plans, però en aquest cas vosaltres heu planificat i tenim moltes propostes que ens arriben des de Sant Jaume. I ara el futur com el veiem, Emma? Home, jo ja em coneixes i jo el futur sempre el veig amb unes possibilitats inimaginables, perquè si no t'ho imagines no el pots veure. Llavors, el futur, bueno, jo crec que alguna cosa haurem après, espero, i llavors podrem fer coses que fa un any ens pensàvem que no podríem fer, i en canvi jo penso que ara tindrem les eines per poder-les fer. Per tant, com m'imagino el futur? Jo crec que una mica més solidari, una mica més compromès i sobretot espero que una mica més cultural. Que sapigueu que a Sant Jaume treballem amb totes les mesures de seguretat. Com us he dit abans, tenim 3 tipus de desinfectants i molta responsabilitat. Fantàstic, Emma. Moltes gràcies per estar nosaltres avui a la Media Conversa